Més de 1.000 nens i nenes d'entre 8 i 15 anys participen en la 28a edició del Torneig Internacional de la Immaculada d'Hoquei. Aquest campionat, que se celebra a les instal·lacions del Reial Club Polo de Barcelona, suposa la competició d'hoquei formatiu més important de tot l'estat espanyol. Los niños cuando vienen, vienen a jugar y a ganar, pero el objetivo que nosotros lo hacemos es para que estén aquí en la competición, pero sobre todo para que convivan. Lo que se llevan al final de los años es la experiencia, unos ganan, otros pierden, pero lo que todos se quedan es la experiencia, el compañerismo, el convivir tres días con equipos de Rusia, de Francia, de Bèlgica, d'Inglaterra, d'Irlanda. Un total de 88 equips vinguts d'arreu d'Europa i l'Estat competeixen amb la il·lusió de practicar el seu esport preferit. Ens fa molta il·lusió perquè, no sé, ens ho passem molt bé, ens podem conèixer totes més en el grup, divertit, perquè coneixem altra gent, veiem els seus nivells i ens fem... I podem comparar. És una experiència inolvidable i m'encanta venir aquí. És el millor torneo de l'any. Enguany, el torneig té una padrina molt especial, la medallista olímpica de waterpolo, Anny Aspar, que ha rebut a tots els equips en l'acte oficial de presentació. És una manera de fomentar molt el hoquei base, amb més de 1.000 nens de fora que venen aquí a passar-ho bé, a competir, a disfrutar, a aprendre, i la veritat és que crec que és una gran iniciativa. El de la Immaculada és també un torneig de valors, com la solidaritat i la inclusió. Durant la competició s'aprofita per recaptar fons per la Fundació Soñar Despierto i els Special Hoquei també són protagonistes del campionat.